Barcelona treballa per garantir l'èxit escolar i educatiu de tots els ciutadans i especialment aquells col·lectius més desafavorits. I nosaltres estem parlant d'un dels grans reptes que té la nostra ciutat, que és l'èxit educatiu. Totes les persones puguin desenvolupar el seu projecte de vida individual i també un projecte col·lectiu de ciutat, una ciutat inclusiva, una ciutat educadora, una ciutat que acompanya i orienta. Amb aquest esperit i en el marc de les 13es jornades del projecte educatiu de Ciutat Barcelona, s'ha debatut sobre l'acompanyament a infants i joves durant el procés educatiu com a factor per assolir l'èxit. Molta empatia per part dels professionals de l'ensenyament i que vagin ajudant al màxim el noi, anant-lo a aprendre a vendre, no marcar-lo, sinó que sigui ell qui vagi decidint estar al seu costat. Detectes moltes vegades, segons quines circumstàncies, segons quines problemàtiques, que d'alguna manera amb un bon acompanyament segurament que es poden anar solucionant. Despertar amb aquella persona allò que realment li agrada o allò que l'apassiona, perquè es pugui dedicar professionalment però que a nivell personal també pugui créixer com a persona. Aquestes són algunes de les conclusions de les jornades que han de servir per definir quin model d'acompanyament i orientació educativa ha de tenir Barcelona.